Quin és el problema, però? Però quan un ocell porta una anella, per llegir l'anella, normalment l'hem de tornar a capturar. Per tant, necessitem que algun altre anellador l'agafi. Digue'm, si em dieu que estareu amb molt de silenci, però està molt de silenci, eh? Molt poc a poc, molt, molt de silenci, us ensenyaré un lloc on hi ha nius d'oranella. Són huevitos? No, no ho sabrem. Només veurem els nius i les oranelles. Vale, tenim tamany de 0, 1, 2, aquest és el 8, doncs ara aquí no em porto. Però jo a casa tinc anelles fins al 10, que això em servia per anellar una àguila. Mira, aquest... Una àguila real, sabeu com és de gran? Sí, mira, us explico. Jo obert de braços, jo així, fa una mica menys d'un metro 80. Vale? Una àguila real fa 2 metres 20, oberta d'ales. Uau! Que me merienda entero! Però és el que et vols sentir. Em puc tocar? No, mira, mira. Simó, aquí. No, toqui, mira que piquen. Mira com el treuen, mira. Si l'Abril lo viera, se lo quiere quedar sí o sí, eh? Mama, comença. L'han enganxat. Les mallarengues sempre es posen molt nervioses. Sempre. Hi ha ocells com l'oreneta... Sembla que es vagin a morir, són superenquisats. Hi ha ocells com l'oreneta, que són... Mira. Ah, és un d'aquells pericos que fan... Santo. Queda't aquí bon, un segon. Mira-la. Ensenya. Que cola molt bonica. Mira, el reclat t'ha fet efecte, eh? No, que reclat. El que sent. Sentiu això? Sentiu? Aquest és el cant d'aquest. I on sents el cant? Això no el cant de la mallarenga que no m'agrada. Ara sembla més un ocell, no, ara? Sí, una mica més. Més o menys, no? El que passa és que un ocell va volar. Una mica, que és una mica gros. Sí? D'aquell? Ja han sortit? No, que n'ha capturat un altre. Mira, mira. Veieu, les alicates ja són de la mida de l'anella. De tal manera que jo no li puc fer mal, per posar-li l'anella, vale? Oh, ara és la primera. Quin número és? És 2N7-9, a veure si algú se la pren. 2N7-9-4-8-6. Ara els hi miro la mesura de l'ala. Això que miro és la llargada de l'ala. Ai, pare! No, 8 i mig, no? 7,5. Mira, ara els hi mesurem una ploma. Les molesta, això? No, perquè clar, els hi podríem mesurar totes les plomes, totes serien molt interessants, però per no tenir l'ocell tanta estona entretingut, només els hi mesurem una ploma. A l'atzar. Aquest ocell el deixarem anar molt ràpid, ara us explicaré per què. Els ocells, quan coven els ous, les femelles trauen una, a sota la panxa, trauen el que se'n diu placa incubatriu, que és que trauen com una capa de fluid, com un greix, que els surt per sota de la pell, i aquest greix el que fa és que quan està damunt dels ous fa com de coixí, però també fa d'aïllant tèrmic, i els dona calor als ous. Llavors el que fan els ocells és, es trauen les plomes de la panxa, els hi cauen, i els surt com aquesta placa de greix damunt, vale? I ara si esteu en silenci, us acosteu, mireu. Hola, hola, hola. Em queda un poc d'asco. Té el cor, aquí. Un mamó. Però aviat tindrà ous. Per què li serà dit això? Per pesar-lo. Ara l'estem pesant. Ara l'estem pesant, vale? 17,9 ha pesat aquest ocell. 17 grams. 17 grams. No 17 quilos. Mira, que tinc un quilos. De vegades. 17 grams amb 9. I aquest ara ens entretindrem més i la deixarem anar.
Vale? Però les podem... Ja ens mirarem una miqueta més al temps. Vinga, un, dos... Digueu-li adeu, adeu, si voleu. Adeu, adeu, adeu. Si no, a veure si no se meta otra vez. Ara us el... Espera, posa't al costat, Simó. Jo no... Un per un, espera. No, no. El cap no, el cap no, el cap no. Hala, mira. En el pueblo no le va a decir que se le ponen delante. Perquè no caigui, sí. I ara te fiques cap allí i quan te digui tres, obres l'am. Espera, espera. Mira, mira. Mare, vinga per a ver-lo. Espera, espera, que t'avisi. Espera't un moment. Vale? Fai el pajarito aquí. Va, que ja marxa. Un, dos i tres. Oh! Mira, mira, mira.